Jo crec que Bàrbara Fiore ha sabut vendre molt bé Jimmy Liao. Eh, Bastants dels títols de Jimmy Liao s'han reeditat. Han sabut trobar un públic. L'altre dia parlava amb la Bàrbara perquè precisament en una d'aquestes entrevistes en Jimmy explicava les diferències de públic en funció de les llengües a les quals s'havia traduït la seva obra. I ell deia que així com a Taiwan el públic és adult però ampli, sense tenir un target molt específic. En canvi, al Japó, per exemple, les traduccions japoneses s'adrecen a un públic femení, majoritàriament, de dones professionals, de professions liberals o administratives, el que en anglès dirien pink collar. I en canvi als Estats Units, a les traduccions angleses de la seva obra, havien hagut de retallar l'extensió perquè el públic era fonamentalment adolescent o preadolescent. I en canvi aquí ens trobem un públic lector també majoritàriament femení, adult, entre jove adult i clarament adult. D'acord. Llavors, sabent això, també a l'hora d'enfocar la tria de vocabulari, les solucions, em resulta útil. Em resulta molt útil. Clar, si jo sabés que un llibre ha d'anar adreçat a nens, evidentment no triaria les mateixes expressions, el mateix vocabulari, la mateixa sintaxi que en una traducció adreçada a un públic adult. Per tant, Jimmy Liao s'adreça a un públic adult a Taiwan i s'adreça a un públic adult també en les seves traduccions a l'espanyol. Sé també que Jimmy Liao agrada molt a les bibliotecàries. Vam tenir una trobada a Barcelona, ara fa uns quants mesos, i vam fer una xerrada al centre cívic de Can Saladrigues, al Poble Nou, amb una sala plena de gom a gom de bibliotecàries i gent alguns alumnes també de la Facultat de Biblioteconomia per parlar de Jimmy Liao. Evidentment, si no fos interessant o si no consideressin que és interessant, no hi haurien assistit. I també vam tenir una altra trobada amb bibliotecàries a Sant Cugat. O sigui que sabem que a les biblioteques els agrada. Els textos són breus, però sempre passen una petita correcció. Sempre hi ha algú que s'ho mira, em satisfà dir que m'hi fan molt poques correccions. Només en algun cas els resulta una mica estranya alguna lectura, però és que, clar, els textos i les il·lustracions de Jimmy no sempre van, com dir-ho, de vegades fan més contrapunt que no complement. És a dir, que el text no és necessàriament una reflexió sobre el que il·lustra, sinó que de vegades el text xoca amb el que il·lustra, o a l'inrevés, la il·lustració sembla contradir allò que apareix en el text. Però és així, i recordo això, algun cas en què m'han dit escolta, aquí has traduït això, però clar, amb la il·lustració no sembla que hi vagi. Dic, no, podeu mirar. He de dir que hi ha gent que té grans desitjos de substituir-me com a traductor de Jimmy Liao. Bé, no sé si grans desitjos, però clar, penseu que Bàrbara Fiore té la seu al costat de Granada. A la Universitat de Granada hi ha un dels grans centres de traducció del xinès d'Espanya. I ells consideren que és una petita espina clavada al seu cor que una editorial granadina doni a traduir fora els llibres de Jimmy Liao. Però bé, el cas és que les traduccions sembla que funcionen i com diuen en anglès, if it ain't broke, don't fix it. Si funciona, no ho canvis.
Hi ha llibres que tenen molt poc text, per exemple, Secretos en el Bosque tenia dues, tres pàgines de text. En canvi, hi ha llibres que en tenen bastant més. O hi ha llibres en què s'ha de fer una feina suplementària. Per exemple, si no te gusta leer no és culpa tuya, un dels problemes, entre cometes, que hi havia era localitzar totes les cites originals dels autors que esmenta Jimmy Liao que fan referència a la lectura i traduir els originals, no traduir les traduccions xineses. I, clar, això és una feina de documentació prèvia. A veure, normalment un llibre de Jimmy Liao no em porta gaire més de un parell de dies, perquè són textos curts, és que estem parlant potser d'una dotzena de pàgines, no gaire més. Té un munt de llibres publicats perquè li va passar una mica el mateix que a un escriptor anglès, Anthony Burgess. Anthony Burgess li van diagnosticar un tumor inoperable quan ell encara no havia publicat cap llibre. I aleshores va pensar que podia deixar alguna cosa perquè la seva família pogués viure, ni que fos de drets d'autor. I es va posar a escriure i a publicar llibres. Tothom coneix la taronja mecànica, però en té una pila a part. I a Jimmy Liao li va passar el mateix, li van diagnosticar una leucèmia, ell era un dibuixant sobretot publicitari i comercial, publicava les seves il·lustracions en revistes, diaris, mitjans de comunicació, i aleshores, en assabentar-se de la leucèmia, va dir que ell podia fer una altra cosa. I el ritme de publicació, almenys dels primers anys de Jimmy Liao, és frenètic. No sé com els seus editors li van aguantar, però és que hi ha anys en què Jimmy arriba a publicar en xinès 3 llibres, 3 títols o més i tot. En total Jimmy Liao té crec que prop d'una cinquantena de títols i Barbara Ferrer no n'ha publicat encara ni 20. O sigui que hi ha molt Jimmy Liao per traduir. La tria fonamentalment la fa l'editorial. En algun cas em pregunten què m'ha semblat algun llibre, però hi ha una tria prèvia. És a dir, a tot estirar em diuen, escolta, quin t'agrada més, aquest o aquest? I jo us ho explico i pot ser que comencem llavors pel que més m'ha agradat.